Vivim immersos en un món complex i canviant, en el que la tecnologia és cada vegada més present a les nostres vides. Ens comuniquem, ens informem, juguem, treballem, ens emocionem amb la tecnologia, però com aprenem? La competència digital, entesa com una competència del segle XXI, esdevé clau per una ciutadania que ha de ser crítica i responsable en l'ús que fa de la tecnologia. Les directrius d'organismes com UNESCO, OCDE o la Comissió Europea evidencien la necessitat d'impulsar la competència digital des del sistema educatiu. 9 de cada 10 treballs del futur requeriran la competència digital. El 44% dels europeus els manquen les competències digitals bàsiques. Menys del 20% dels professionals TIC són dones. Més de 48.000 escoles no tenen connexió de banda ampla. El benestar digital està amenaçat per la desinformació, el ciberassetjament i la manca de privacitat de dades. L'escola ha de ser permeable als canvis socials i alhora donar resposta als reptes que suposa aprendre a l'era digital. La transformació digital del sistema educatiu és clau pel progrés i avenç del país i la seva ciutadania. Per tal de donar resposta des de l'escola a aquests grans reptes, el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya presenta el Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2025. Amb el pla es vol situar Catalunya com un país capdavanter en l'ús educatiu de la tecnologia per l'èxit educatiu i social, alhora que es millora la competència digital de l'alumnat, el professorat i els centres educatius en el marc de la transformació educativa. El pla s'adreça a prop de 800.000 alumnes, més de 100.000 docents i quasi 3.300 escoles per tal de garantir l'equitat i qualitat del sistema. El pla s'estructura en 6 eixos articulats en 18 objectius específics que es concreten en 42 línies d'acció i 91 actuacions. Alumnat digitalment competent, desenvolupament professional docent, pràctiques d'ensenyament-aprenentatge, infraestructura i ciberseguretat, lideratge i governança, assessorament i avaluació. Aquest és l'impacte esperat del pla en 5 anys. Assegurar que l'alumnat de Catalunya sigui digitalment competent en acabar l'ensenyament obligatori, augmentar gradualment l'índex de professorat que acredita la competència digital docent entesa com una competència clau del segle XXI i teixir una xarxa de país de centres digitalment competents que facilitin l'aprenentatge en el marc de la transformació educativa. Per tirar endavant amb el pla comptem amb un professorat competent i compromès, tota la comunitat educativa, els municipis del territori, el teixit associatiu i empresarial, les universitats i tots aquells agents que des del seu dia a dia contribueixen a avançar cap a un futur millor. Pla d'Educació Digital de Catalunya, un pla per aprendre en un món digital.